sembla que mostra l'armari ha trobat un amic. Ens ha acompanyat durant tota aquesta gira i ara ja és el moment que l'acomiadem d'una manera exemplar. Bé, ho farem avui, si més no. Hem preparat una peça per fer-ho, o sigui que... per ells dos i el seu futur prometedor. Espera un altre dia.